bon dia. Comencem aquesta roda de premsa on els explicarem els acords de govern que hem subscrit avui al Consell Executiu. Un primer acord. El govern ha aprovat el desenvolupament del sistema d'identificació verificada de Catalunya, amb el qual la Generalitat vol reforçar la confiança de la ciutadania, empreses i administracions en les relacions electròniques, tot posant a la seva disposició un servei català d'identitat digital pública que garanteixi un nivell elevat de seguretat i faci més segures les transaccions a la xarxa. Aquest sistema permetrà a les persones voluntàriament la reutilització de la seva identitat per a l'alta en els serveis digitals oferts tant per entitats públiques com privades, així com l'obtenció dels sistemes d'identificació i d'autenticació i serveis de confiança subministrats per a aquestes entitats. La creació d'aquest servei s'alinea amb els objectius del Reglament Europeu relatiu a la identificació digital i als serveis de confiança. Respon també a la voluntat del Govern de Catalunya expressada en l'estratègia SmartCat que el ciutadà esdevingui un veritable smart citizen que pugui aprofitar al màxim el potencial de tecnologia i realitzar totes les gestions i transaccions electròniques de la manera més àgil i eficient en un entorn també de seguretat i confiança. L'acord aprovat avui també respon a un altre dels objectius de l'estratègia SmartCat, transformar, modernitzar l'administració, sempre situant el ciutadà en el centre d'atenció, conjuntament amb un seguit de projectes que s'emmarquen i s'aglutinen també sota el programa Smart Economy i el programa Smart Territory. El sistema d'identificació està preparat per créixer, per anar-se actualitzant i innovant i donar resposta als reptes d'una societat moderna i també satisfer les necessitats de la nova administració catalana amb les seves relacions amb els ciutadans, les empreses i la resta d'administracions públiques. Amb aquest acord s'encarrega el Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació, el CETITI, la creació de la plataforma necessària per emmagatzemar les dades personals. S'atribueix a la Secretaria de Telecomunicacions, en tant que encarregada d'ordenar la prestació de la ciberseguretat, la realització dels tràmits establerts en matèria de protecció de dades per crear aquest fitxer. I, finalment, l'acord també preveu que el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya, la OOC, a través de la seva xarxa d'oficines d'atenció a la ciutadania, col·labori en el procés d'identificació verificada dels usuaris. Un segon acord. El govern ha acordat prorrogar el primer Consell Nacional dels Infants i els Adolescents de Catalunya mentre es fa efectiu el programa per l'impuls i consolidació dels consells de participació territorial existents i la constitució de nous consells en aquells àmbits territorials que correspongui. El primer Consell Nacional d'Infants i Adolescents, el CENIAC, es va constituir el 20 de novembre de 2014, amb una durada inicial de 2 anys. Es tracta d'un òrgan col·legiat de caràcter consultiu i de participació, format per 46 infants i joves d'entre 8 i 17 anys, la creació del qual s'emmarca en els articles 27 i 34 de la Llei dels Drets i Oportunitats de la Infància i Adolescència de Catalunya. Entre les seves funcions hi ha les de representar els interessos dels infants i adolescents, fer propostes als organismes competents, opinar sobre les actuacions que els afecten, afavorir la imatge positiva d'infants i joves i sensibilitzar a la societat sobre el dret que tenen a ser escoltats, així com proposar informes i estudis relacionats amb aquest col·lectiu. Ahir mateix, a la tarda, el Consell Nacional de la Infància i l'Adolescència de Catalunya es va reunir amb el president de la Generalitat i amb la consellera Dolors Bassa per tal de fer balanç de la tasca desenvolupada fins ara. Passo ara la paraula al conseller Jordi Baiget, que els informarà sobre un acord de govern relatiu al seu departament. Endavant, conseller. Gràcies, consellera. Bona tarda. Bé, jo sóc aquí perquè, aprofitant que aquesta tarda s'inaugura l'Smart City Expo al pavelló Firal, doncs hem presentat a govern una radiografia de quin és el sector de l'Smart City a Catalunya i quin és el pla d'acció per l'any 2017 que farem com a govern per fomentar la presència d'empreses en aquest sector de les Smart Cities. Però atenent el que ha passat a Reus, crec que és pertinent
que comenci la meva intervenció doncs fem referència a aquests luctuosos fets que han succeït a Reus i que han provocat la mort d'una persona anciana. I la primera cosa que hem de fer, lògicament, és en nom del Govern de la Generalitat de Catalunya doncs donar el nostre condol per la mort d'aquesta veïna de la ciutat de Reus. Al mateix temps que també hem de recordar que aquest és un cas que està sota investigació dels Mossos d'Esquadra i que tota aquella informació que el nostre departament o el Govern de la Generalitat vagi obtenint en funció dels requeriments que anem fent sobre aquesta matèria, nosaltres la lliurarem, òbviament, tant a la justícia com a les persones que porten la investigació. Des d'ahir, especialment des d'ahir la tarda en què van començar a aparèixer les primeres notícies i les primeres informacions sobre si hi havia hagut un tall de subministrament elèctric a la casa d'aquesta senyora morta, doncs estem en contacte directe amb l'Ajuntament de Reus. Jo personalment ahir a la nit vaig parlar amb l'alcalde de Reus i amb el regidor de Serveis Socials i hem estat en contacte ahir a la nit fins ben entrada la nit i hem estat en contacte també a primera hora d'aquest matí, que ha estat quan ens han informat, perquè ahir a la nit encara no era del tot clar, quan ens han informat que sí que hi havia un tall en el subministrament elèctric. Llavors, el que hem fet com a departament i com a govern, perquè al final estem aplicant la llei 24/2015, és mirar si hi ha hagut un tall de subministrament energètic, si s'ha produït d'acord amb el que diu la llei. D'acord amb les informacions que ens ha donat l'Ajuntament de Reus, podem confirmar que la víctima no vivia sola en el seu domicili, sinó que hi havia la seva neta, i de vegades la seva neta estava acompanyada d'altres persones. Era una persona que estava sent vigilada i tractada pels serveis socials. Els serveis socials des de l'any 2013 tenien obert un expedient de vulnerabilitat social i ens informen que es tracta d'un cas complex des del punt de vista d'atenció social perquè hi havia una situació de família desestructurada. Sí que s'havia demanat per part de la veïna als serveis socials de l'Ajuntament de Reus que se'ls ajudés en el pagament de l'aigua i així s'havia fet. No consta, però, que s'hagi demanat cap ajut pel pagament del subministrament de la llum. És a dir, per posar... costava acceptar determinats ajuts. És més, fins i tot s'havia arribat a rebutjar determinats ajuts dels serveis socials. Amb diverses visites, determinats serveis socials no havien pogut entrar a casa perquè recentment no es va deixar entrar al domicili l'assistent social i en data 3 de novembre es van rebutjar un servei d'assistència domiciliària. Però una vegada confirmada que a banda de la complexitat social de la família també hi ha hagut un tall de subministrament elèctric i presumptament sense l'avís corresponent per part de la companyia subministradora als serveis socials de l'Ajuntament de Reus, la Generalitat hem enviat un requeriment a l'empresa subministradora, en aquest cas és Gas Natural, perquè ens doni tota la informació. La llei 24/2015, en el seu article 6, ho estableix ben clarament, estableix un principi de precaució. Totes les companyies, i els hi puc llegir, quan una empresa subministradora hagi de fer un tall de subministrament, ha de sol·licitar prèviament un informe als serveis socials municipals per a determinar si la persona o la unitat familiar es troba en una de les situacions de risc d'exclusió residencial. Això és el que diu la llei, literal. Doncs hem preguntat als serveis socials de Reus si constava
si s'havia fet aquesta comunicació, no s'ha fet. Per tant, nosaltres ja hem presentat, avui mateix ja estan presentats, ja els té l'empresa, el requeriment per una sol·licitud d'informació. Vull recordar que aquests principis d'actuació estan establerts amb uns protocols d'actuació que ja estan publicats des del desembre de l'any 2015. Són uns protocols d'actuació que estan publicats, que indiquen, que regulen com s'han de comportar les empreses subministradores amb els serveis socials, com s'han de fer les peticions i com s'ha d'articular. I la prova fefaent que aquests protocols estan en vigor i són d'aplicació és que UNESA, la patronal de les empreses elèctriques, va presentar un recurs contenciós administratiu contra aquests protocols i va demanar-ne mesures cautelars i la seva suspensió cautelar. El 24 d'octubre, el jutjat contenciós administratiu número 13 de Barcelona va desestimar aquesta petició, va desestimar la petició d'adoptar mesures cautelars. Per tant, els protocols estan en vigor i s'apliquen i nosaltres els apliquem. El requeriment que nosaltres hem entrat avui i hem lliurat avui a Gas Natural, els hi donem 5 dies perquè ens responguin i si l'empresa no acredita que ha actuat de manera correcta d'acord als protocols i d'acord amb la llei, òbviament que començarà a incoar-se el corresponent expedient sancionador. I això és el que farem. A més de posar tota la informació que nosaltres tinguem a disposició judicial i, finalment, sí que voldria recordar que totes aquestes actuacions, els protocols, la llei i tots els expedients sancionadors i les mesures sancionadores les hem fet malgrat, diguem-ne, el govern espanyol. Ara tenim que una de les coses que hi havia a la llei, com és el bo social, que no eren útils per resoldre les situacions de vulnerabilitat energètica de les famílies, que ja no eren útils, han estat recorregudes per UNESA i han estat amb sentència judicial retirades. Per tant, ara estem sense bo social i també s'ha de recordar que un dels elements i dels factors que han carit notablement els rebuts de l'energia elèctrica aquests darrers anys, que han sigut els anys de crisi, ha sigut l'augment molt elevat de la part fixa, del terme fix de potència del rebut de la llum. I aquesta també és una altra decisió que, si no va vinculada aquesta decisió amb l'existència d'un bo social potent, doncs fa que els rebuts de la llum per a les famílies, no només per als vulnerables, per a totes les famílies, augmentin i augmentin de manera notable. Això és el que són els comentaris que volia fer respecte a aquesta mort d'una veïna de la ciutat de Reus. I ara, encara que sigui ràpidament, sí que voldria fer una referència a la radiografia, al diagnòstic del sector dels Smart City a Catalunya i sobre quin és el pla d'actuació que farem nosaltres l'any 2016-2017. Avui s'inaugura un congrés, que és la 6a edició, que ja s'està esdevenint una referència internacional, a part d'estar absolutament consolidat. Amb l'edició d'aquest any, per exemple, hi participaran més de 600 ciutats de tot el món. I és una de les fires i events que posicionen Catalunya i Barcelona en tot el món vinculada al procés de digitalització. Recordeu, tenim el Mobile World Congress, tenim l'Internet of Things, tenim l'Smart City Expo i també tenim, per primera vegada hem tingut aquest any, el Congrés del 3D Industry. Per tant, aprofitant aquesta fira, hem fet un estudi i hem radiografiat la presència del sector de les Smart City a Catalunya. I què són les empreses smarts que fan serveis de Smart City? Doncs són aquelles que apliquen noves tecnologies a la millora de la gestió de les ciutats.
utilitzant conceptes doncs, bàsicament TIC. I en quins són els àmbits en els quals es concentren més l'actuació d'aquestes empreses? Doncs, el primer és el de la mobilitat, el segon és el de l'enllumenat públic i el tercer seria el tractament i valorització dels residus. Però n'hi ha més. Hi ha el de la seguretat, el del medi ambient, el de la salut, el del govern electrònic i també la gestió i el manteniment de les instal·lacions. I això es fa mitjançant prestació de serveis o venent determinats productes o equipaments o amb el hardware necessari per connectar tots els aparells o a través de l'utilització del Big Data. Quina és la radiografia que nosaltres podem presentar? Doncs, actualment al nostre país hi ha 270 empreses que treballen en aquest sector que facturen globalment 36.650 milions d'euros i donen una feina a 116.000 treballadors. No tots els 36.600 milions venen vinculats directament a la facturació de l'Smart City. Són pràcticament 7.000 milions. 7.000 milions és la facturació que està vinculada al sector de les Smart City, que això representa a l'entorn d'un 3% del PIB català. D'aquestes 270 empreses, el 82% són empreses mitjanes o petites, tenen menys de 250 treballadors. No són empreses noves, majoritàriament el 74% són empreses constituïdes fa més de 10 anys. Això vol dir que hi ha molta empresa que ha fet aquesta transició cap a la digitalització. Era empresa que va néixer fent prestació de serveis ordinaris a les empreses, a les ciutats o als municipis o a les empreses i s'ha anat transformant i, òbviament, a la ciutat on es concentren més aquestes empreses, amb un 84% és a Barcelona, seguit de Lleida amb un 84%, seguit de Lleida amb un 6% i Girona amb un 5%. El 51% d'aquestes empreses exporten i un 17% tenen filial a l'estranger. I si mirem quin és el pla d'actuació, quins són els projectes que nosaltres com a govern volem donar per impulsar l'activitat d'aquest sector, doncs, en primer lloc, el que volem és crear espais i entorns de treball per impulsar projectes en aquest àmbit, com per exemple un centre d'excel·lència en Big Data, que és una iniciativa que lidera Eurecat i que neix amb el suport d'empreses com Oracle i el recolzament de les institucions, en la qual doncs, el govern de Catalunya hi posa 650.000 euros. O l'anella industrial 4.0, que també està impulsada per Eurecat i el que fa és un espai de treball virtual amb aplicacions específiques en l'àmbit logístic i la mobilitat. Les empreses poden fer servir aquestes aplicacions que nosaltres posem a disposició seva. I aquí compta amb amb una dotació d'un milió d'euros. Altres projectes vinculats a la mobilitat. Estem treballant amb una plataforma LIBE, que és la implementació del vehicle elèctric, que es fa és col·laboració público-privada per facilitar la introducció d'aquesta nova tecnologia. No és el pla d'infraestructures del vehicle elèctric. Aquí estem treballant amb empreses per facilitar doncs, el coneixement i la conscienciació als ciutadans dels avantatges de la nova mobilitat. Aquí destinem 48.000 euros i després també arran d'un acord de govern que es va fer per facilitar la compra pública innovadora, volem que en els processos de contractació pública es tingui present aquestes qualitats i aquestes característiques vinculades amb el sector de les Smart Cities. Finalment, amb tots els projectes europeus vinculats a l'especialització intel·ligent, que és el que se'n diu els instruments del RIS3CAT, a les comunitats RIS3CAT, que l'any 2016 hi hem destinat 26 milions, hi ha una comunitat que està treballant en projectes de Smart City liderada per Transport Municipal de Barcelona.
amb centres, universitats, centres tecnològics i centres de recerca al seu entorn, i per l'any 2017 acabem de treure aquesta mateixa setmana la convocatòria per l'any que ve amb una dotació de 29 milions en les quals també aquestes empreses s'hi podran i podran participar. Bé, i aquest és en síntesi l'informe que avui hem discutit i el pla d'acció que hem aprovat avui a govern sobre l'Smart City i el seu sector productiu. Moltes gràcies, conseller. Passem a les preguntes i qüestions. Sí, portaveu, jo li volia demanar una cosa. Si ahir el president Rajoy va tornar a insistir al president Carles Puigdemont que repensi la decisió de no assistir a la conferència de presidents pel tema del finançament, diu que no té res a perdre i si hi va, si és possible que això s'ho repensi el govern, d'una banda, i de l'altra, si hi ha hagut ja contactes del nivell entre el govern d'Espanya i vostès on hi ha d'haver en els propers dies. Nosaltres volem una negociació bilateral amb el govern de l'Estat. De fet, hem assistit a totes les conferències i hem participat, per exemple, de tots els sistemes de finançament. I el que no contribuirem és a una sessió de xapa i pintura d'un model de finançament que està caducat i que no s'aguanta per enlloc. Fins i tot l'exministre Margallo demana més flexibilitat en relació al model de finançament. Però dit això, és clar que volem diàleg i és clar que volem parlar de les qüestions més importants que ens afecten en aquest moment a Catalunya, però des d'aquesta bilateralitat. I estem en aquest sentit convençuts que per escurçar distàncies i per mostrar empatia i imaginació, la vicepresidenta del govern espanyol acceptarà la invitació que el vicepresident del govern de Catalunya li formularà per tal que vingui a Catalunya, vingui a Barcelona i puguin debatre sobre l'agenda política catalana, inclosos els 46 punts que ja fa molts mesos tant el president com el vicepresident van portar a Madrid, perquè estem convençuts que també es pot parlar i ens podem reunir fora de Madrid. Aquesta petició se l'ha fet arribar ja a la vicepresidenta o s'ha de fer arribar encara? Aquesta és una qüestió que hem valorat i que hem acordat aquest mateix matí a la reunió del Consell Executiu i per tant serà el vicepresident qui formularà aquesta invitació a la vicepresidenta espanyola. Sí, hola. Un momentet, no sé si no passa res. Hi ha alguna pregunta més de les cabines de ràdio? Ni una. Per fer-ho per ordre. Sí, sobre això que acaba de comentar, aquesta reunió que el vicepresident demanarà amb la vicepresidenta, entenc que seria en paral·lel a la reunió que hauran de mantenir, que encara no té data, els dos presidents. I després una pregunta pel conseller. M'agradaria saber, a dia d'avui, la Generalitat, quants expedients sancionadors ha obert contra empreses que subministren electricitat i si el que ha succeït en les últimes hores a Reus fa plantejar a la Generalitat, i suposo que part de la resposta estarà en quantes denúncies s'hagin produït, però si el fet de que s'hagi arribat a un extrem com el de les últimes hores fa replantejar a la Generalitat que potser aquestes mesures no són suficients i s'haurien de plantejar algunes altres. Gràcies. Doncs són coses diferents, evidentment. Jo els deia que hem pres aquesta decisió en el Consell Executiu d'aquest matí sobre aquesta invitació a la vicepresidenta per tal de parlar de qüestions relatives a l'agenda catalana, deia, i específicament també sobre aquells 46 punts que abasten qüestions que afecten a pràcticament tots els departaments de la Generalitat. Altra cosa és, com saben, la reunió que està pendent, i en aquest sentit no hi ha encara cap novetat, saben que el president Puigdemont i el president Rajoy van parlar per telèfon com a conseqüència de la trucada que el president Puigdemont va fer-li per felicitar-lo per la seva investidura. Van quedar que més endavant es produiria aquesta trobada, però fins al moment no n'hem tingut cap altra notícia. En relació a la seva pregunta, hi ha hagut 195 denúncies, d'aquestes 115 han derivat
amb la incoació d'expedients, amb proposta 74, i d'aquests n'hi ha 18 que ja s'han notificat amb sancions a les empreses. I aquesta és l'actuació, i anirem així. El procediment de sancionador és un procediment en garanties, per tant, és un procediment que té el seu temps, però el Govern de Catalunya ho ha dit sempre des del principi. Nosaltres la llei l'apliquem, i si la llei ens permet aplicar sancions per incompliments, ho farem, i ho farem amb tota la contundència, i ho estem fent. Llavors, si és suficient o no suficient, miri, nosaltres ens agradaria tenir totes les competències per començar per definir una tarifa elèctrica que incorporés un bo social que fos efectiu i que respongués al seu nom, fos social. I a partir d'aquí, que determinades situacions en les quals hi hem d'entrar nosaltres no calgués entrar-hi perquè ja s'hagués resolt el problema des del moment en què es determina la tarifa de la llum a pagar per part de les famílies. Sí, jo voldria preguntar-li al conseller de quin barem de sanció estaríem parlant en cas que no pogués acreditar la companyia que ha actuat correctament. I d'altra banda, la portaveu li voldria preguntar, ara que la CUP ha donat el sí al primer tràmit dels pressupostos, ha anunciat aquest sí quan hi hagi el debat de totalitat, voldria saber si s'avançarà en els passos previstos en la resolució del debat de política general sobre el procés, sobre el referèndum, l'organització del referèndum, com ara la cimera de partits i entitats. No he sentit al final de la... I no he sentit la primera. I torno. Si pot repetir les dues, millor. Sí, la primera voldria saber, conseller, quin barem estem parlant de sancions, quin barem de sancions s'aplica a les companyies energètiques en cas que s'acredités que no ha actuat correctament. I la segona és, ara que la CUP ha donat el sí al primer tràmit dels pressupostos, el debat de totalitat, quan es produeixi, voldria saber si ara s'avançaran els passos previstos en la resolució per l'organització del referèndum que es va votar en el debat de política general, com ara la cimera de partits i entitats. Molt bé, d'acord. Molt bé, començo jo. Doncs el barem que està fixat i està establert a la llei és per sancions greus, és un barem que oscil·la entre 10.000 i 100.000 euros. I la gradació, òbviament, no s'ha fet cap a... encara no s'ha fet l'expedient i encara no s'ha acreditat res, però aquí es tenen en compte situacions com la gravetat dels fets, si hi ha reincidència o si no hi ha reincidència, a l'hora de determinar quines són les sancions. Les primeres sancions que nosaltres hem enviat, aquestes 18 sancions, són sancions de 10.000 euros cada sanció, perquè eren les primeres que enviàvem i aquí no hi ha ni reincidència i és uns talls que no han provocat aquesta circumstància. Vull remarcar que estem encara en una investigació judicial, una investigació policial, per tant, tot això està emmarcat en aquest procés. La celebració de la cimera forma part d'un compromís formal aprovat en el Parlament de Catalunya, vostè hi feia referència en aquesta resolució, compromís vinculat a la tramitació dels pressupostos. Com a govern complirem amb el compromís que vam assumir i de la mateixa manera estem convençuts que tothom complirà amb els seus compromisos i dins, farem la convocatòria d'aquesta cimera, dins el termini que ens vam donar tots en la pròpia resolució, termini que abasta fins al 31 de desembre d'aquest any, per tant, el compromís es manté intacte i aquesta convocatòria es realitzarà amb temps, per tant, dins d'aquest termini i en forma. Sí, per la portaveu, aquí hi ha encara les cabines de ràdio. Aquest matí el secretari d'Hisenda parlava que els pressupostos es presentarien, si no m'equivoco, el 29 de novembre. M'agradaria que confirmés que serà així. I d'altra banda, també li voldria preguntar per aquesta proposta que sembla que estan estudiant entitats i partits independentistes d'obrir simbòlicament els ajuntaments el proper 6 de desembre. M'agradaria saber què en pensa el govern i si el govern també pensa en la possibilitat que, més enllà dels consellers, el govern pugui també treballar aquell dia i no fer-ho com un dia festiu. Gràcies. Sí. En relació a la data d'aprovació dels pressupostos en el govern, és efectivament així. La data amb la que tots treballem és la del 29 de novembre, que és dimarts, per tant, el darrer dimarts
de novembre es produiria la aprovació efectiva en el si del Consell Executiu i per tant l'inici ja a partir d'aquí de la tramitació que haurà de fer el Parlament de Catalunya. En relació al 6 de desembre, he de dir-li que com a govern no hem donat ni donarem cap tipus de consigna. Respectarem allò que les entitats discuteixin i decideixin, respectarem, com hem fet sempre, l'autonomia municipal i, per tant, el que decideixin també els ajuntaments i els representants dels ajuntaments, i li diria que com a consellers i conselleres és un dia més en les nostres agendes i, per tant, com passa amb molts altres dies festius, ens podem trobar perfectament amb actes públics o amb reunions o amb trobades, perquè això forma part de la nostra, diguem-ne, agenda ordinària. Però no és més que això, no hi haurà, diguem-ne, cap tipus de consigna, i el que sí que esperem és que si algun ajuntament de Catalunya decideix aquell dia obrir les seves portes per atendre la ciutadania, doncs la resposta de la delegació del govern de l'Estat a Catalunya no sigui judicial, no sigui judicial. I en aquest sentit doncs, hem pogut escoltar ja el senyor Albiol, que ja està, abans de conèixer res del que pot succeir aquell dia, doncs, una vegada més ja està amenaçant amb mesures d'aquestes característiques. Però insisteixo, com a govern no donarem cap consigna i no hem analitzat tampoc quines agendes, però estic convençuda que alguns consellers i altres alts càrrecs doncs, poden perfectament tenir feina, com tenim molts altres dies, insisteixo, festius. Han acabat les cabines, doncs endavant, sisplau. Gràcies. Si alguna cosa queda, després del fet de Reus, si alguna cosa queda clara és que els talls s'estan produint, els talls de subministrament, i per tant jo li volia preguntar si s'estan inspeccionant des de Consum, d'ofici, que no s'estiguin produint aquests talls, o si es poden detectar d'alguna forma. Aquesta és la primera pregunta. La segona, vostè quan li hem preguntat sobre les quanties de la sanció, ha parlat d'un barem d'infraccions greus. Per què no pensa que són molt greus, que també estan contemplades al Codi de Consum i van dels 100.000 al milió d'euros? I la tercera pregunta és que si la llei preveu convenis entre la Generalitat i les empreses, si s'han signat cap i si no s'han signat per què? Molt bé. La majoria de reclamacions per talls indeguts es gestionen a través de les oficines municipals i comarcals d'informació al consumidor, bàsicament, o també dels serveis socials bàsics. Aquesta és la font principal de la qual nosaltres obtenim informació, i a partir d'aquí és quan nosaltres comuniquem si cal sancionar o no sancionar les empreses. El grau, pel que fa referència a vostè, al grau de tipificació, doncs no ho sé, ja ho veurem. Jo crec que això s'ha d'analitzar. Crec que la llei estableix que per aquests casos d'incompliment, si s'ha acreditat això, és una sanció greu, però en tot cas s'haurà de fer un expedient i en funció del resultat de l'expedient és el que hi haurà la proposta de sanció. No és a mi qui em pertoca fer aquesta afirmació avui ni ara. I en tercer lloc, la llei preveu efectivament que hi hagi celebració de convenis entre les administracions i les companyies, entre la Generalitat i les companyies subministradores d'aigua, de gas i d'electricitat. I convenis que portin, perquè la llei ens ho diu clarament, cap a dos àmbits, perquè els hi llegiré. Ajuts a fons perdut o descomptes molt notables en el cost dels consums mínims. I nosaltres estem treballant aquestes dues qüestions. Amb les companyies d'aigua n'hem signat 20. Aquests darrers 10 dies n'he signat 4. Però n'anem signant. Per tant, amb aigua pràcticament tota la població i tota la ciutadania catalana està protegida. Amb llum i amb gas. Miri, ja vaig dir jo en una de les presentacions que vam fer dels darrers convenis signats amb empreses d'aigua, subministradores d'aigua, que nosaltres estem treballant intensament i pel govern de la Generalitat no defallirem en què volem aconseguir aquest acord. Ens hem reunit
25 vegades acreditables amb les empreses subministradores d'aigua i de gas d'aquest país. Els hi hem donat més de 3 textos de base per negociar. I ho dic, els acords són difícils. Per tant, si arribem a la conclusió que és impossible arribar a un acord, arribar a signar convenis amb companyies subministradores d'electricitat i de gas, potser el que haurem de fer llavors és plantejar fer un canvi de llei, perquè coses que ara la llei ens obliga a que fem mitjançant conveni i per tant que hem de buscar l'acord de les dues parts, doncs ho puguem, tinguem la capacitat per fer-ho d'una manera unilateral. Sí, jo... Ha dit que s'havien rebutjat, de part de la família, que s'havien rebutjat alguns serveis socials. Això és el que ens comuniquen, sí. Ajut de pagament de subministraments se n'havien rebutjat? No s'havia demanat, no s'havia sol·licitat. No és que s'havien... S'havia sol·licitat aigua. Sí, jo volia preguntar en relació al tema de Reus, conseller. Diu que el 3 de novembre la família havia rebutjat, no sé si va ser la padrina o havia sigut la família, que havia rebutjat un ajut domiciliari, era una atenció domiciliària, era per saber qui havia sol·licitat aquesta, perquè el 3 de novembre fa res, de quin tipus i per què, no? I més enllà d'això, m'agradaria saber per què ha remarcat que la padrina vivia amb la seva neta i altra gent. Perquè, jo no sé què vol dir això. Perquè, bueno, perquè sabia, les primeres informacions deien que la padrina vivia sola i no és veritat, la padrina no vivia sola, a la padrina hi havia la seva neta i el company de la seva neta i alguna filla del company de la seva neta, crec. La neta era major d'edat i tot això. Sí, la neta era major d'edat. Respecte a lo del 3 de novembre? Bé, això és el que ha comunicat als serveis socials, que per dir que no era una família que no estigués subjecta a una vigilància i a una atenció per part dels serveis socials, que des dels serveis socials sí que ser proactiu, s'anava a visitar i fins i tot se'ls donaven serveis que de vegades es rebutjaven. Endavant. No, és que volia preguntar un tema més polític i veig que la cosa va de Reus i del conseller Baiget. Però si m'ho permeten, els pregunto sobre el tema polític. Vostè ha anunciat que el vicepresident de la Generalitat invitarà la vicepresidenta del govern espanyol a reunir-se a Barcelona. I voldria profunditzar sobre aquest tema. Veuen algun tipus, imagino que si ho fan és perquè sí, però veuen algun tipus de possibilitat que això succeeixi, o bé forma part d'una estratègia per demostrar que les coses no passen a Madrid i que també poden passar a Barcelona? La pregunta és molt clara. Forma part de l'estratègia o veuen algun tipus de possibilitat? Perquè no sé si és postureo, el detall o com ho vulgui explicar, no? Però vull dir que això pot semblar-ho, no? D'entrada, doncs, normalment les reunions han sigut bilaterals, però han sigut de la Generalitat cap a... Això almenys en èpoques de normalitat. Moltes gràcies. El que veiem és clarament l'oportunitat de situar que efectivament el diàleg és necessari, que hi ha molts aspectes a tractar, que hi ha molts aspectes que es mantenen sense cap tipus de resposta per part del govern espanyol, per això he parlat de l'agenda catalana, en sentit, diguem-ne, genèric, però també específicament sobre aquells 46 punts que, com saben molt bé, s'han traslladat ja no amb dues, sinó si ens anem a l'anterior legislatura, fins i tot en 3 ocasions, al govern de l'Estat i que no han obtingut cap tipus de resposta, ni per activa ni per passiva. Evidentment que també és la constatació que aquestes reunions es poden produir fora de Madrid, que és important també conèixer la realitat catalana i en aquest sentit, per contestar-li més concretament a la seva pregunta, agafem les paraules literals de la vicepresidenta del govern espanyol quan en prendre possessió va parlar en relació a l'agenda catalana, en relació a la carpeta o al dossier català d'escurçar distàncies i mostrar empatia i imaginació. Doncs em sembla que una bona manera de mostrar que vol escurçar aquestes distàncies i que per tant aquesta voluntat de diàleg no és una escenificació ni és un simulacre,
sinó que hi ha una voluntat real, és poder acceptar aquesta invitació, poder venir a Barcelona i poder discutir de tots aquests temes. I amb el cas que els diguin els que han de venir són vostès, què faran? Doncs en tot cas, ara el que primer hem de formular és aquesta invitació, aquesta petició a la vicepresidenta espanyola i quan coneguem la seva resposta la podrem valorar. Jo no em puc avançar als aconteixements, com vostè es pot imaginar. Sí, sobre aquesta mateixa qüestió, sobre aquesta reunió, el calendari de la reunió, no sé, no vull saber la data concreta, si han proposat, però si creuen que seria convenient que es produís abans que hi hagi la conferència de presidents, que el Rajoy vol convocar abans de final d'any, segons va dir ahir, i precisament si en aquesta reunió, a banda de l'agenda catalana, aquests 46 punts, si un dels temes principals a tractar també serà la reforma del sistema de finançament. Sobre la data no li puc avançar tampoc res, però és evident que seria positiu que es celebrés quan abans millor, i si pogués ser abans de la celebració d'aquesta cimera, que tampoc té data, per cert, pel que nosaltres coneixem, doncs molt millor. Crec que els aspectes relatius a l'agenda catalana i als 46 punts donen per molt, donen per una reunió de molt contingut polític, i respecte al sistema de finançament, saben, perquè ho hem dit en diverses ocasions, que des del Govern de Catalunya no liderarem aquestes converses i no liderarem aquesta negociació, però sí acompanyarem i estarem amatents al que allà es plantegi. No crec que aquest aspecte s'hagi de tractar de manera, diguem-ne, monogràfica en aquesta trobada entre els vicepresidents. Insisteixo, perquè és que ja hi ha molta teca, si m'ho deixa dir així, ja hi ha molts temes que són molt rellevants i que estan continguts en aquest llistat de 46 punts. Sí, portaveu, dues qüestions. Una, entenc que dintre d'aquesta agenda catalana també està el referèndum. Què passa si el govern o la senyora Soraya Sáenz de Santa Maria diu que d'acord parlem de tot però no del referèndum? Això per una banda, què passaria en aquesta situació? I per l'altra, sobre pressupostos, volia saber si el govern garanteix que en el cas de que s'impugnessin la partida del referèndum hi haurà igualment referèndum en tots els escenaris, i si és així com es faria? És a dir, com es faria un referèndum si està impugnada la partida, si estigués impugnada la partida per aquesta cita. Gràcies. Començo per aquí mateix, pel final de la seva pregunta. Independentment d'allò que faci l'Estat, el govern de l'Estat, si hi ha pressupost a Catalunya, i estem convençuts que n'hi haurà, i per això portem tant de temps treballant, aquesta legislatura culminarà amb un referèndum. Per tant, insisteixo, amb independència d'allò que el govern de l'Estat faci, si tenim pressupost, la legislatura culminarà tal i com ens hem compromès amb seu parlamentària, cridant a la ciutadania a les urnes i, per tant, amb un referèndum. Torno a insistir, aquesta invitació a la vicepresidenta es farà en termes de poder debatre els dos vicepresidents sobre qüestions molt importants, molt rellevants, pel dia a dia dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, com són aquests 46 punts i l'agenda catalana amb tot el que això comporta. Pel que fa al referèndum, nosaltres, com sap també perfectament, perquè ho hem dit i també forma part d'un mandat parlamentari, de demanar una negociació, de poder dialogar, de poder pactar aquest referèndum amb el govern de l'Estat. Quan el president Puigdemont es va referir a referèndum o referèndum, tenia aquesta clara intencionalitat. Sap que és voluntat del govern oferir aquesta mà estesa, oferir aquesta possibilitat d'acordar un referèndum, que aquesta aposta és vigent, continua sent-ho, i que mentrestant nosaltres continuarem treballant per allò que li deia fa un moment, perquè aquesta legislatura, tal com ens hem compromès, pugui culminar en un referèndum. Sí, tenia dues preguntes per la consellera, tornant a la qüestió de Reus. La primera és si
passats aquests 5 dies en els quals la companyia pugui explicar el que hagués fet en relació a aquesta situació d'aquesta senyora, si la Generalitat, el govern, descarta la via judicial, més enllà de les qüestions, diguem-ne, sancionadores des d'un punt de vista econòmic, és a dir, si el govern descarta la via judicial, si es confirmés que no hi va haver cap tipus de notificació, i per altra banda, si pot explicar per què encara a dia d'avui, després de 25 reunions, les elèctriques no volen arribar a cap conveni similar al qual sí que han aconseguit, per exemple, amb empreses d'aigua. Jo crec que el conseller s'ha explicat perfectament abans. Nosaltres no renunciem a res, hi ha uns procediments que estan oberts, una investigació que està oberta, i nosaltres no renunciem. De fet, ja ho ha dit el conseller, posarem a disposició, comunicarem tota la informació que obtinguem per poder afavorir aquesta investigació, això per descomptat. I pel que fa a les negociacions, segur que el conseller li pot respondre millor, però en tot cas estem treballant amb molta, molta, molta intensitat per aconseguir aplicar la llei que va aprovar el Parlament de Catalunya. I malgrat tots els obstacles i malgrat els incidents que abans explicava el propi conseller en relació als recursos que s'han pogut interposar, doncs nosaltres hem defensat el nostre posicionament i tenim la ferma voluntat d'aplicar fil per randa la llei i tot el que de la llei se'n deriva, com és el cas d'aquests protocols, precisament. Sí. Sobretot el perquè, és a dir, ja des que hem anat fent fins i tot rodes de premsa en el qual explicàveu el seguiment, fins i tot que s'estava fent amb les entitats socials, etc., en relació a la nova llei que s'estava fent per intentar subsanar el que quedava retallat, etc., s'explica que hi ha aquest problema amb les companyies elèctriques, però no per què no volen arribar a aquest acord. Bé, això els haurà de preguntar amb elles, nosaltres els hi oferim. Els hi deuen argumentar d'alguna manera, vostès. Sí, evident, però és... Si la primera raó és... Si ja no estem d'acord amb el bo social i ja hem presentat un recurs del bo social i hem guanyat als tribunals aquest bo social, anant contra aquest bo social, com farem una cosa que és voluntària amb nosaltres, quan no ho hem fet amb una cosa que és obligatòria? Miri, així de fàcil, és aquesta relació, ja està. Per tant, si és així, doncs nosaltres el que diem, un, renunciem a que hi hagi aquest acord a través de conveni? No ho renunciem, nosaltres amb això serem persistents. I com ho farem? Doncs ho fem utilitzant totes les formes, és a dir, si tu no compleixes exactament el que està en vigor de la llei i el que és potestatiu absolut nostre, doncs sanció, si s'acredita que no ho has fet bé, i és el que estem fent. Nosaltres no diem i no ho diem, però ho fem i ho apliquem. Estem sancionant i en portem 19 i en vindran bastantes més, perquè ja són expedients que estan resolts. Segon, creiem que hi hauria d'haver, i ara es pot aprofitar, un marc excel·lent per fixar d'inici una tarificació social en el cost de l'electricitat, que és l'existència del bo social. El bo social s'ha qüestionat per part de la patronal elèctrica, ara s'ha de revisar, doncs escolta, que es faci bé i que d'una vegada per totes aquí hi hagi, s'apliqui un bo social en aquest país. I si no, nosaltres direm que malgrat que hem estat negociant no podem aconseguir aquest acord i per tant la nostra proposta i el nostre plantejament és fer un canvi legislatiu d'aquest marc a Catalunya en el qual nosaltres puguem de manera unilateral imposar determinades obligacions a les companyies elèctriques. Sí, consellera, jo voldria saber quin tipus de relacions podem aspirar a tenir amb el govern dels Estats Units, en el cas que el senyor Trump sàpiga que és la Generalitat de Catalunya, que tampoc ho sé, després que vostè li digués des d'aquí mateix, 24 hores abans de ser escollit, que era racista, masclista i homòfob. No sé si per aquest ordre. Aspirem a tenir unes bones relacions com les hem tingut fins ara. Això ho vaig deixar clar dimarts passat, quan vostès, un company seu, de fet, em va demanar la meva opinió al respecte. Recordo perfectament el que vaig dir. Vaig dir que la meva opinió personal doncs segurament no tenia molt interès, literalment, però que en tot cas, ja que m'ho preguntaven, el que li podia dir és que jo no podia sentir identificada amb algú que fes declaracions de caire racista, homòfob o masclista.
que de tota manera serien els ciutadans americans els que, mitjançant el seu vot, decidirien qui seria el seu president i que fos qui fos, com a govern de Catalunya, aspiràvem a mantenir una bona relació com fins ara degut als molts vincles des d'un punt de vista estratègic, comercial, polític, econòmic existent. Això és el que vaig dir i com que encara no s'havia produït l'elecció, perquè era aquella mateixa nit que es produiria, vaig insistir en què serien els ciutadans americans els que democràticament decidirien. Això és el que vaig dir. Sí, consellera, però és que vostè va fer les declaracions com a portaveu del govern, en seu del govern, en roda de premsa del govern. Estic en aquesta roda de premsa com a portaveu del govern i responc, no cal que posi, no cal, l'he repassat i tinc la transcripció, no cal. Sí. Soc la portaveu del govern, responc com a portaveu del govern i vaig dir exactament el que vaig dir i no el que vostè diu que vaig dir. Més preguntes? Consellera, crec que els vídeos no enganyen. Conseller, si em permet, li faré una pregunta. Jo voldria saber què pensa el govern sobre tota l'operació de Freixenet. Ja sap que sembla que venen, que no venen, etc. No sé si el govern està preocupat per aquesta multinacional catalana. Òbviament dona molts llocs de treball en aquella zona i és una empresa emblemàtica. No sé si el govern està seguint l'operació o té alguna opinió sobre l'afer. Deixarem que qui hagi, que parli, que hagi de parlar, que tingui la capacitat de gestionar les seves decisions perquè n'és titular i n'és propietari. Òbviament, nosaltres una decisió d'aquest estil ens importa i fa que nosaltres hi estem amatents, efectivament. Portaveu, volia saber sobre la... No sé si em podria explicar una mica com estan amatents, si s'han entrevistat amb algú de l'empresa, si ho estan seguint de prop, o ho estan llegint pels diaris, cosa que també faig jo. Doncs miri, doncs segurament tenim una informació més directa que no pas vostè i li contesto el que li he dit abans. Estem amatents. Portaveu, sobre la possible reunió entre vicepresidents, volia saber dues coses. Una, si la Generalitat es planteja un objectiu de mínims respecte a aquesta reunió sobre els 46 punts o l'objectiu és més genèric de propiciar un desgel, és una cosa com més genèrica. I dos, si aquesta iniciativa de la reunió és iniciativa exclusiva o pròpia del vicepresident Junqueras o és una decisió més de govern? La decisió és conjunta de tot el govern, ja hi he fet referència abans, quan he dit que aquesta era una qüestió que havíem tractat aquest mateix matí i havíem adoptat aquesta decisió. Miri, els 46 punts és que no són genèrics, és que són molt concrets i tots obeeixen als següents principis. Els 46 punts responen a compromisos adquirits pel govern de l'Estat, a compliment, per tant, d'acords de caire polític, a compliment de sentències, en alguns casos fins i tot, imagini's, del Tribunal Constitucional o del Tribunal Suprem. I res s'ha fet i cap resposta hem obtingut, i evidentment cap avenç, en cap d'aquestes matèries. I totes són sumament estratègiques i totes tenen incidència en el dia a dia dels ciutadans o de les nostres empreses. Estic parlant i estic pensant en mesures relacionades amb les infraestructures o amb l'àmbit... beques universitàries, efectivament, m'apunta el conseller Baiget, o en relació a la vivenda, o a l'educació, o a la sanitat, o als serveis socials. Aquí hi ha molta matèria a tractar i no es tracta de fer un plantejament de mínims, és que és un plantejament complet, és un paquet complet, que el govern de l'Estat coneix bé perquè els diferents consellers i conselleres han reivindicat, han reclamat en moltes ocasions, en alguns casos també la pròpia societat civil, en molts casos també la pròpia societat civil, el Parlament de Catalunya amb diferents resolucions, etc. Però és que el govern de Catalunya, el govern de l'anterior legislatura i l'actual govern de Junts pel Sí, ja ha portat a la taula del president Rajoy i de la vicepresidenta en dues ocasions. Per tant, aquí el que es tracta és d'analitzar si hi ha hagut avenços, creiem que no, però en tot cas que ens ho expliquin, i posar-nos a treballar, és agafar el llistat i començar a analitzar punt per punt. Per tant, no és un plantejament de mínims, és un plantejament de màxims, en el sentit que està intacta aquesta llista a com ho estava fa uns mesos i fins i tot uns anys. Consellera, només un aclariment sobre la reunió, que no m'ha quedat clar si en aquesta, a banda de l'agenda política que diu que és molt àmplia, l'agenda política catalana, però es parlarà concretament del referèndum o aquest tema es deixa per aquesta possible reunió entre presidents?
Aquesta reunió se centrarà en aquells aspectes de l'agenda política i de l'agenda econòmica i amb els 46 punts que, insisteixo, donen per molt. Què més? Sí, jo voldria, tornant a les cabines, hi ha un comunicat de Gas Natural que diu, explica, referent a la situació, al cas de Reus, entre les relacions de clients vulnerables que l'Ajuntament de Reus ens ha comunicat aquests anys i als quals no hem tallat el subministrament, no hi figura aquesta clienta i, per tant, la companyia no disposava d'informació relativa a la seva situació de vulnerabilitat. Vull saber si la Generalitat té informació al respecte o és una qüestió entre l'Ajuntament estrictament i la companyia. Miri, no ho sé, jo li he llegit la llei. I el que diu la llei és justament que s'ha d'actuar a l'inrevés, és a dir, que qui ha de comunicar als serveis socials i a l'Ajuntament la llista de persones sobre les quals se li poden tallar el seu subministrament per saber si són vulnerables o no és l'empresa subministradora i no a l'inrevés. Per tant, si aquesta és la interpretació de l'empresa, doncs ja ho veurem, però la llei diu una cosa, diu la cosa contrària. Si no hi ha més preguntes en català, no sé si podríem fer en castellà. Se m'ha avançat vostè, molt bé. Endavant. Doncs són moltes coses, o sigui que no sé si vol començar el conseller... En castellà. En castellano, resumiendo un poquito todo el tema de Reus, si nos quiere explicar... Todo el tema de Reus. ¿Cuál era la situación de esta mujer? Que ustedes, bueno, ¿cuál ha sido la actuación de la Generalitat? En primer lugar, lo que queremos en nombre del Gobierno de Cataluña es expresar nuestro pésame por el fallecimiento de esta anciana de la ciudad de Reus. En segundo lugar, manifestar que este es un caso que está siendo investigado por los Mossos d'Esquadra, la Policía de Cataluña, y que, por tanto, debemos dejar que la investigación, tanto de los Mossos como la previsible investigación judicial que se abrirá, pues siga su curso. En tercer lugar, recordar que hemos estado siempre en permanente contacto con el Ayuntamiento de Reus y, concretamente, también con sus servicios sociales para determinar cuáles han sido las causas por las cuales se ha producido este fallecimiento. De acuerdo con las informaciones que nos facilita el Ayuntamiento, desde el año 2013 esta persona que vivía con parte de su familia en el domicilio tenían abierto un expediente de vulnerabilidad social porque se trata de un caso complejo desde el punto de vista social al tratarse de familia desestructurada. Nos consta que esta persona había solicitado a los servicios sociales de Reus ayudas para el pago de los recibos del agua y así se le había concedido, pero no nos consta que hubiera solicitado ayudas por lo que hace referencia al pago del recibo de la luz. Una vez confirmado que, dejando de un lado la complejidad social de la familia, la situación familiar, también ha existido un corte de suministro eléctrico, presuntamente sin el aviso previo correspondiente de la compañía suministradora a los servicios sociales del Ayuntamiento de Reus, lo que ha procedido a hacer de inmediato la Generalitat ha sido enviar un requerimiento a la empresa suministradora, en este caso Gas Natural, para que dé toda la información. Tiene un plazo de 5 días para conceder esta información y en función de la información que nos dé, pues procedemos a incoar un expediente o no. Usted hablaba antes de sanciones anteriores que ya se han producido en esta línea. No sé si nos podría volver a repetir un poco las cifras en cuanto a las que ya se han producido o están en propuesta y también en cuanto a la cifra económica que se produce. De acuerdo. Hemos tenido 195 denuncias o comunicaciones por
cortes indebidos de suministro eléctrico. De estos 195 denuncias, se han incoado 115 expedientes. De estos 115, 74 ya tienen una resolución y de estas, 18 ya están notificadas a las empresas. Las sanciones propuestas, esta es una falta que se considera grave según nuestro Código de Consumo, por tanto, las sanciones se pueden graduar y escalar de 10.000 euros hasta 100.000 euros. Las sanciones comunicadas hasta el momento han sido de 10.000 euros. Comentaban antes también que están intentando llegar a acuerdos con las suministradoras eléctricas, pero que parece que es un proceso complicado y que incluso ustedes se plantean cambiar la ley. La ley catalana obliga a la Administración a buscar acuerdos mediante convenios con las empresas suministradoras. Lo hemos conseguido y los hemos firmado con 20 empresas suministradoras de agua, públicas y privadas. Y con ello podemos garantizar que en materia de suministro de agua toda la población catalana prácticamente está protegida por este convenio que supone o condonación o tarificación social. Lo hemos intentado, lo estamos intentando con las compañías eléctricas y el suministro de gas. De hecho, nos hemos reunido pues, porque lo llevamos contabilizado 25 ocasiones y para conseguir estos mismos acuerdos, porque se trata, quiero recordarlo, de un convenio y un convenio obliga a las dos partes de manera voluntaria. Por tanto, si una empresa no quiere acogerse, no se acoge. Y lo que nosotros creemos que es posible acabar firmando unos acuerdos, unos convenios con las empresas suministradoras. Si llegáramos a la conclusión que no es posible, nuestra propuesta sería cambiar la ley para tener instrumentos que de manera directa nos permitan aplicar estos descuentos. Usted decía también que estas situaciones serían más fáciles, y con esto ya termino y voy por la consellera, si tuvieran todas las competencias. Evidentemente. Fíjese, el precio del recibo de la luz, ¿quién lo determina? Lo determina mediante orden ministerial y hay una parte que cada vez tiene más peso en el consumo, que se llama la parte fija, que es de potencia, que en estos últimos años ha sufrido un incremento muy importante. Sobre esto, nosotros no tenemos ninguna capacidad de actuar ni de actuación. En segundo lugar, existe el bono social. Existía porque, siendo muy, muy poco social, este bono fue recurrido y ha sido una sentencia judicial, pues una resolución judicial ha dicho que no se podía aplicar. Bien, pues creemos que la manera más simple y justa de arreglar esta situación es introduciendo un bono social desde el principio en la tarifa eléctrica que permita que estas situaciones no se produzcan. Y aquí tampoco nosotros tenemos ningún margen de actuación. Gracias. Consellera, varias cosas. La primera, que nos cuente un poquito esta invitación que va a hacer el vicepresidente a la vicepresidenta, los objetivos, cuándo se va a producir. Bien. Tendiendo a las palabras que la vicepresidenta del Gobierno español dijo en el acto de toma de posesión, en relación a que estaba dispuesta a cortar distancias y a mostrar empatía e imaginación, en base a esto, estamos seguros que aceptará la invitación que el vicepresidente del Gobierno de Cataluña le va a hacer a la vicepresidenta para tratar todos aquellos aspectos de la agenda catalana y de los 46 puntos que hace tanto tiempo ya que tiene encima de su mesa y de los cuales no hemos recibido la más mínima respuesta. Estamos convencidos que estas reuniones se pueden celebrar no solo en Madrid, también fuera de Madrid, y por lo tanto ese es el objetivo de esta invitación. Sobre la posible apertura de los ayuntamientos el 6 de diciembre.
En relación al 6 de diciembre, como Gobierno no vamos a dar ninguna consigna, como no lo hemos hecho antes, y respetaremos la decisión que adopten los municipios y las decisiones que adopten los ayuntamientos y sus representantes, como hemos hecho siempre. Como Gobierno, insisto, ni ninguna consigna y plena normalidad, porque de hecho es un día como otro en el que las agendas de los consellers y conselleras muchas veces están repletos de actos, de encuentros, de inauguraciones, porque forma parte, insisto, de nuestra agenda, que no distingue de días laborables y de días festivos. Eso sí, esperamos que si hay ayuntamientos que legítimamente deciden abrir sus puertas, la respuesta del Gobierno del Estado y de la delegación del Gobierno del Estado en Cataluña no sea la judicial. Y ya para terminar, usted comentaba antes, reiteraba una cosa que ya les hemos oído decir varias veces, que es que si hay presupuestos antes del fin de la legislatura va a haber referéndum. Sí, no hay ninguna novedad al respecto, así lo hemos dicho, porque hemos asumido este compromiso en el Parlamento de Cataluña, en el sentido de que haga lo que haga el Estado, si disponemos de presupuestos y de legislatura, y estamos convencidos que habrá presupuestos porque hemos estado trabajando intensamente porque son necesarios, esta legislatura finalizará con un referéndum. Ya está, gracias. Ya está. ¿Cap més pregunta? Moltes gràcies i fins dimarts que ve.